vam avançar en el primer vídeo, un dels tres que més delimiten el llenguatge d'especialitat són els termes. L'objectiu d'aquesta presentació és que conegueu la ciència que els estudia, la terminologia. Començarem per una caracterització general del terme en contrast amb els mots del llenguatge general. En el vessant pràctic farem una ullada a com s'estructuren els diccionaris d'especialitat, concretament l'ús de l'arbre de camp i l'estructura d'una fitxa terminològica. I finalment focalitzarem l'atenció en el tractament de neologismes i en la normalització dels termes. Entenem per terminologia el conjunt de termes d'una disciplina, però també la ciència que estudia l'estructura, la formació, adaptació i l'ús dels termes. En general, és la ciència que fixa els criteris lingüístics i terminològics per a gestionar els termes. A casa nostra, el terme, el centre que desenvolupa i integra la terminologia en els sectors especialitzats i en la societat en general, és el Termcat. Juntament amb aquesta autoritat en matèria lingüística, desenvolupen el llenguatge d'especialitat principalment universitats del nostre àmbit lingüístics, com la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat de les Illes Balears, la Universitat de València, etc. I també l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Com una característica compartida amb el llenguatge d'especialitat en general, els termes han de ser precisos. En la llengua general, les paraules solen tindre diferents significats, segons el context, però en el llenguatge d'especialitat, com ara veureu, es tendeix a la monosèmia. Observeu les definicions següents. La primera és del Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. En el lema llibre trobem definicions, exemples, frases fetes, sintagmes amb el format llibre, etc. És el ventall de significats que la llengua comuna té per a llibre. En canvi, si anem a una definició terminològica, concretament del Diccionari d'Educació del Tercat, trobem una fitxa dedicada exclusivament a l'entrada llibre electrònic. Hi ha un concepte descrit com un llibre editat en suport digital, etc., associat amb la denominació llibre electrònic o amb sinònims. Per tant, en contrast amb el diccionari general, trobem una definició, un concepte en un context determinat, i això fa que en l'educació, com és el cas, llibre digital només es pugui entendre d'una sola manera. La fitxa que hem vist s'inclou dins d'un diccionari terminològic. Si anem a l'estructura general d'aquest tipus de productes, veiem com, en el treball previ de preparació del treball terminològic, s'estableix l'esquelet general del diccionari, en forma d'arbre de camp. Ací veiem dos exemples d'arbres de camp, amb diferent grau de complexitat. Els conceptes generals que deriven de videojocs són relativament pocs. Per això està simbolitzat per una palmera amb el tronc comú i unes quantes ramificacions de les quals pengen els termes. Un diccionari com el d'educació, en contrast, té moltes disciplines derivades i demana un arbre de camp complet i un diccionari amb un nombre de termes elevat. Una vegada hem establert l'arbre de camp, assignarem cada concepte de la disciplina a una àrea temàtica. Així ens assegurem que el treball siga complet i equilibrat. Si selectivitat és la denominació, la fitxa ens indica que té un terme preferent, prova d'accés a la universitat, dos sinònims i fins i tot una sigla que coneixem bastant, PAU. Veiem també els equivalents en altres llengües i una nota que ens aclareix quina és la prova equivalent als Estats Units i al Regne Unit. Per últim, la definició, que comença per un descriptor, una paraula més general que selectivitat i perònima, com és examen. I la definició ens descriu de manera precisa i concisa tots els aspectes que el caracteritzen, en una sola frase. Ací teniu l'àrea temàtica i el lloc que ocupa en l'arbre de camp. Dins de tot el conjunt de termes que incloem en un diccionari, hem de parar un esment especial als neologismes. Són conceptes nous que apareixen per l'intercanvi cultural o bé per avanços en la societat.
El neologisme és la part creativa del llenguatge, ja que una idea nova vol una denominació inèdita. El llenguatge és variat quant a mecanismes de creació de noves paraules, i així en veiem els més habituals. Manlleus adaptats com patrocinador o gaspatxo, afixos com semipresencial o maquinari, compostos, sintagmes i abreviacions. Entre els objectius de la pràctica terminològica tenim el de fixar les formes lingüístiques més adequades, el que es coneix com a normalització, que té en compte les solucions de les altres llengües. Seria el cas de sushi, que no s'escriu amb X sinó amb SH. En altres casos s'ha recorregut a la forma catalana perquè reflectia clarament el que el concepte explicava. És el cas de programari, que significa conjunt de programes i que s'ha consolidat en la col·locació programari lliure. Per últim, no es descarta recórrer a la variació geogràfica o històrica de la llengua. És el cas d'Alquena, que ja era present en textos medievals. Per tant, no calia el manlleu Jena. Per tant, recapitulem, la terminologia estudia els termes d'una llengua i crea les bases teòriques per a normalitzar-los. Perfecciona el lèxic de la llengua i, per tant, desenvolupa la varietat estàndard. És l'eina que perfecciona l'estàndard.